Hola, què tal? Molt bon dijous. S'acaben les nevades, ve pujada de temperatures els propers dies, però demà bufarà el vent, vent de ponent. Igualment, les últimes hores, no cal dir que encara la nevada ha estat intensa. Ahir a la tarda encara descarregaven el cas d'Olot, aquests gegants de pedra, que eren testimonis d'aquesta nevada silenciosa de més de 10 centímetres de neu nova en el cas de la capital garrotxina. Una situació que ja diem les properes hores canvia. El divendres al matí el més important, a banda que hi haurà moltes clarianes, és que bufarà el vent, vent de ponent, que arribarà a cops de 70 o 80 km per hora al sud de la comarca, fins i tot en zones elevades de la transversal, ràfegues de vent de 90 o 100 km per hora. Quan més cap al nord, vent una mica més feble, però també tossut, atenció al matí, amb ràfegues entre els 50 i els 60 km per hora, a viles com Olot, per exemple. Però ja diem, amb un cel força clar, amb alguns núvols empesos pel vent. Hem vist a la tarda que vent seguirà, tot i que una mica més feble. Estarem parlant de cops de 40-50 km per hora, sobretot a les valls del sud de la comarca, i a la tarda amb més núvols, però sense precipitacions. De fet, també el divendres a la tarda tindrà clarianes. Per tant, no serà un cel tapat del tot. Unes temperatures molt més confortables que avui. Al matí una mica fresqueta, sobretot per la sensació de fred. Un grau de mínima cap a la vall d'en Bas, la vall de Bianya, un parell de graus cap a la zona d'Olot, com a molt alta 3-4 graus a la zona de Besalú, també cap a Montagut, i la tarda amb temperatures uniformes, de 10 a 13 graus, uns 13 graus a Besalú, 11-12 graus a la zona central de la comarca, cap a Sant Joan les Fonts, també a Santa Pau, a Olot. La temperatura més baixa pel que fa a les màximes l'esperem a la Vall de Bianya, al voltant dels 10-11 graus a tota estira. A la resta de comarques de Girona, demà força vent, sobretot al matí, també a Osona. Aquest vent anirà bufant de ponent i alguns núvols que a la tarda es faran més densos, però no esperem que hi hagi cap mena de complicació. L'abans de previsió que ens porta un cap de setmana més aviat tranquil. Pocs núvols el dissabte, alguns el diumenge, que a la tarda, la del diumenge, deixaran alguns ruixats, però gran part del cap de setmana aguantarà sense ploure i les temperatures molt suaus. El dilluns no variaran aquestes temperatures i, per tant, seguirà l'ambient molt confortable i més aviat amb pocs núvols. S'acaba per complet aquesta situació plenament hivernal que hem tingut els últims dies. I imatges bucòliques també per acomiadar-nos d'aquesta nevada que ja és història a la nostra zona. Per una banda, ahir a Sant Julià de Vilatorta, aquesta imatge de l'Antoni Senyer, una bona nevada que queia a Osona, alguns registres superiors als 40 centímetres de neu nova en aquesta zona de la Catalunya central. I aquesta última imatge d'en Miquel Soler des de la Vall de Bianya amb aquesta nevada que també hi queia els últims dies. Rius com el de Bianya, com el Fluvià, que pujaran de cabal de cara als propers dies amb aquest desgel que hi haurà.